Vostès han tingut 8 mesos per demostrar si es creien o no es creien el que diu aquest pla de mobilitat, si es creien o no es creien que la Igualada que marxem és una Igualada verda, respirable, agradable, que posi per davant de les persones i que sigui planificada amb criteris verds i de mobilitat sostenible, perquè la seva acció de govern i el punt que porten avui a ple, l'únic que té de mobilitat sostenible és el títol. Per tant, estem decebuts perquè no s'ha complert allò que nosaltres vam demanar que es complís al ple del mes de març, on es va fer l'aprovació inicial, que era començar a aplicar el que diu el pla, i ja els vam avisar que si s'aplicava el que diu aquest pla volia dir capgirar la política del govern com un mitjó. El pla marca una direcció absolutament contrària a la que vostès han dut a terme durant aquests 12 anys, perquè durant 12 anys vostès no han construït ni un sol metre de carril bicicleta, no han construït ni un sol metre de carrer de vianants i el carrer de la Virtut és una oportunitat perduda. Van invertir 200.000 euros per fer un carrer amb les voreres un pam més amples en lloc de poder fer un carrer amb plataforma única i no han invertit tampoc en campanyes de conscienciació de la mobilitat sostenible i no donen resposta, per exemple, a l'ús de patinets per moltes persones de la nostra ciutat que no tenen per on circular i això provoca friccions amb els vianants. Unes friccions que, per cert, que tampoc controlen. Aquesta impunitat, aquesta manca de control, aquesta ciutat no sostenible que vostès estan fent no lliga amb el que vostès porten avui a votació, que és aquest pla de mobilitat sostenible. I repeteixo que a l'aprovació inicial el nostre grup hi va donar un vot a favor reclamant que era l'oportunitat per veure si de veritat el govern de la ciutat es creia aquesta mobilitat sostenible que no ens l'inventem nosaltres, sinó que se l'està creient tota Europa, se l'està creient tot el nostre continent, totes les ciutats del nostre continent estan fent accions en aquesta direcció, perquè ens hi va la vida, no només en l'àmbit de salut per fer front a la contaminació, sinó també en l'àmbit de no tenir perillositat als nostres carrers i garantir una bona seguretat viària. Però si en 8 mesos no han fet res per mantenir aquesta confiança, creiem que avui no els la podem donar.